continuant ja aquesta tarda per acabar-la de rodonir, hem estat veient el concert de Rosa Luxemburg i a més hem estat parlant amb ells que ens han comentat algunes cosetes sobre el Sanglar Rock. Els Rosa Luxemburg actuaven a l'escenari Prades aquesta tarda de divendres amb una actuació... Com ha anat aquest bolo? No sé, vosaltres que l'heu vist, jo és que no me'n recordo. Tocar el Sanglar és especial per un grup com vosaltres? Tocar el Sanglar és de puta mare perquè tenim una entrada gratis per veure grups de música durant 3 dies i és un gustasso. Després toques, que no saps gaire on estàs, perquè no saps si estàs fent el flauta o si estàs supermorat o si estàs tocant, però bueno, jo hi vull tornar sempre. Vull fer com les Luxemburg i vull... Hem fet lloc a la casa, hem llançat coses velles, monuments intocables al correcte cantó de món. I les cartes d'amor, amaguen les esquerdes, potser últim, quan ja no quedis res o deixis quedar sol. Agafa't a l'agulla rovellada, l'una fica. Una de les apostes més fermes de rock fet en català, Rosa Luxemburg. De seguit ens n'hem anat, després de menjar-nos un tall de pizza, això sí, ho confessem, ens n'hem anat a veure Slags en Busto amb el seu nou directe, ja us el vam presentar l'altre dia, el dia 22 al Vendrell, i bé, hem tornat a veure un altre directe impactant d'aquest grup que sembla que s'hagi revifat, no?, amb aquest relax, i bé, doncs aquí teniu aquestes imatges perquè les disfruteu. Si tu vols m'interessa poc, no compraries silenci o no, és tan senzill. L'única banda que ha actuat en totes les edicions dels Slags en Busto es presentava amb el canvi del seu vocalista. El Femi Fortuny deixava els Slags en Busto i agafava el relleu en Salva Racero Albert. Ensenyar-vos un detall pels que no heu pogut venir enguany al Sanglar Rock, que són aquestes monedes que són aglans i cada moneda té el valor d'1 €. Aquestes monedes han sigut les protagonistes a l'hora de pagar aquí al Sanglar Rock perquè tot es comptava amb aglans. Jo en tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ara mateix, que em sembla que haurem de beure unes quantes cerveses doncs, per gastar-los perquè no els podem bescanviar. El líder de Txekoslovaki, el Jacint de la Fent, presentava al Sanglar Rock un nou projecte, una nova proposta, on també hi és acompanyat pel Pau Guillemet, en Guillemino. I aquests que veiem aquí al darrere són els murs i també doncs, hem sentit el seu directe i l'hem vist després del concert dels Slags en Busto. Teniu ganes de moure la cadera? Sí o no?